La línia surt amb 30 milions d'euros. Aquesta és la sortida que dona l'Institut Català de Finances en aquesta línia de suport i de finançament. Des de la Direcció General de Turisme, en el context del nostre departament, se fa una aportació de 4 milions d'euros que servirà precisament per bonificar els interessos. El que intentem amb aquest acord que hem establert amb l'Institut Català de Finances és posar també alguns instruments al servei d'un dels eixos principals del nostre pla estratègic. De fet, l'eix 3 el que intenta és afavorir la inversió en el sistema turístic català per tal que hi hagi noves propostes o millorin aquelles que ja tenim. Aquest acord, per tant, ens permet introduir una eina, un instrument que estimuli precisament i que contribueixi en aquest esforç inversor en clau de millora i de major competitivitat. El fons està pensat essencialment per aquest exercici de millora de l'oferta en clau d'allotjament, però també és veritat que les mateixes bases preveuen que es puguin destinar recursos a dos altres àmbits. Segurament tindran una altra dimensió, però també ho preveuen les bases. Un d'ells és la millora de l'eficiència energètica i l'altre seria també recursos que es puguin destinar en aspectes associats a recerca per una millor també competitivitat en el sector turístic.